Bé, les paraules fèrtils és el recull, diguem-ne, de 45 anys d'escriptura de la Fina Miralles, una escriptura que es desplega en paral·lel amb la seva obra sobre paper, dibuixos, quaderns d'obra, i també en un tercer pla, diguem-ne, una obra de més gran format, sobre paper i sobre tela. És un volum d'obra absolutament inèdita, perquè està tota recollida en el Museu d'Art de Sabadell, però és una obra que no ha generat interès fins avui. Fins en el moment en què vam editar l'escriptura de la Fina i vam començar a publicar aquesta escriptura acompanyada d'alguna, 400 imatges d'obres inèdites que per primera vegada es mostraven. Quan va sorgir la idea de posar en escena tot aquest treball i fer-ho en algun espai que fos de fàcil accés, però hi havia una condició que per nosaltres era molt important, que això s'havia d'exposar en algun lloc, preferentment, que fos una casa, és a dir, que tingués memòria familiar, que fins i tot les finestres, els patis, els recorreguts de les sales, el carrer, que aquest treball de la Fina Miralles estigués no en un lloc, en un espai neutre, sinó en un lloc que també tingués reverberacions de casa mare, de casa materna, és a dir, de lloc comú, de lloc família. Volíem una casa i al final l'exposició, Paraules fèrtils, ha anat a parar a la Casa Elizalde. És una ocasió magnífica, possiblement única fins ara, de poder-se apropar aquest treball de la Fina Miralles. La llavor de la Fina està generant, fertilitzant realment una nova manera d'aproximar-se a l'art. És com si la gent de sobte digués: oh, quina pluja, més gratificant, tenia set d'això, tenia aquesta necessitat d'una obra autèntica. Cal una mirada neta, verdadera, sense a prioris ni prejudicis. L'artista té l'eina més autèntica i ancestral, la mirada i la mà. Davant d'ell té la realitat, la vivència, la intuïció, el sentiment i el pensament màgic. Tornar a l'origen és retornar a donar sentit a cada cosa, tornar a ser el que érem, éssers units a la natura, éssers humans humils, fràgils, sintents, vivents, tornar a l'essencial.